trobant davant la casa pairal, o aquí on a Petra coneixen com a Cal Pare Serra. En aquesta casa sembla que el Pare Serra hi va passar bona part de la seva infantesa. No sabem exactament a on va néixer el Pare Serra. L'any 1713 el seu pare queda inscrit a dos immobles, a dues cases diferents del poble de Petra, en aquesta casa per una banda i per altra banda a una casa que tenia la seva dona, la mare del Pare Serra, i la seva família en el carrer que en dèiem fins no fa massa dècades d'en Botelles, el que és actualment el carrer de Califòrnia. I no sabem realment on devien viure, si és que visquessin a alguna d'aquestes dues cases quan va néixer el Pare Serra. El que és cert és que aquesta casa de Cal Pare Serra, l'any 1709, un germà de son pare del Pare Serra li va fer donació a son pare del Pare Serra. Aquesta casa les venia a ells per part de sa mare, que ja la tenien els seus avantpassats del segle XVI, el que era sa família Abraham, i sa mare del pare del Pare Serra, és a dir, sa predina, diríem, del Pare Serra, tenia 7 fills i realment tenia un immoble molt més gros, perquè eren les dues cases, i ella la va dividir donant una part a un fill i una part a una altra. La part que coneixem com a Cal Pare Serra havia tocat a una filla que mor, la deixa a un altre germà, que era el germà Miquel, i aquest germà Miquel és el que l'any 1709 fa donació a son pare del Pare Serra, un altre germà seu, que era Toni Serra. Segurament, després de néixer el Pare Serra, no deveren estar molts anys a viure aquí. Sabem que l'any 1727 el Pare Serra ja vivia aquí i tenint en compte que el Pare Serra pràcticament era de 7 anys, a 1730 se'n va cap a Palma ja per ingressar en el que és com a novici en el convent de Jesús Estramurs de Ciutat. Bé, aquesta casa, amb el pas dels temps, de la família Serra, passa a lo que va ser la germana del Pare Serra, després l'acaben venent a un cosins seus i per herència, a final de segle XIX, passa a lo que és la família Badell, Parets, i el darrer propietari, que diríem, d'aquesta família, d'aquest tronc, va ser el pare Benet Badell. Aquest home, Petrer, se va fer, que diguem, sacerdot, va dir la primera missa l'any 1892, i des cap de poc d'anys ja se va embarcar fora de Mallorca i se va, diríem, ingressar a dins l'orde de frares trapens i va residir durant moltes dècades a Itàlia. El pare, son pare d'aquest frare, de fra Benet Badell, vivia en aquesta casa a principi del segle XX i aquest home havia enviudat l'any 1897 i se va casar en segones núpcies amb Bàrbara Nicolau. Va viure amb ell aquí, ella el va cuidar, era molt més jove que ell, ella era un 40 anys més jove que ell, i el va cuidar fins que va morir. Una vegada mort aquest home, ella va continuar tenint, diríem, en l'estatge d'aquesta casa, i aviat ella se torna a casar amb Gabriel Martorell. Estaven en aquesta casa quan l'any 1918 el frare Trapenc, que fra Benet Badell, que n'era el propietari, tot i que estava embarcat, han dit, i estava a Itàlia, decideix vendre la casa precisament a lo que era la seva madrastra i el seu home. Per tant, els nous propietaris, l'any 1908, passen a ser la família Martorell Nicolau. Ells
varen viure aquí, juntament amb els fills, fins a l'any que varen tenir, fins a l'any 1931, en què, segons conta una de les seves filles d'aquest matrimoni, els obligaren les autoritats a vendre la casa i la institució que la va comprar va ser el Rotary Club. Just llavors, en aquell moment, la casa havia estat identificada per don Miquel Ramis, historiador, diríem, de Petra, com a la casa que hauria viscut bona part de la infantesa del pare Serra, i aquest fet va, diríem, impulsar el Rotary Club de Mallorca a adquirir aquesta casa per restaurar-la i per obrir-la en el públic. La restauració es va fer entre l'any 31 i 32, baix les ordres de l'arquitecte Guillem Fortesa, i a la primera de l'any 32 ja se va fer l'inauguració d'aquesta restauració de la casa i va quedar oberta en el públic. En quant a lo que va ser aquesta restauració, que es va dur a terme entre el 31 i 32, l'idea que duia, diríem, els encarregats d'aquesta restauració era el fet de poder, diríem, deixar la casa, més o manco, com ells suposaven devia estar en temps del pare Serra, quan devia estar la casa en el segle XVIII. Per això se varen fer una sèrie d'intervencions molt importants que varen, diríem, trastocar molt la casa així com se trobava fins a 1930. Perquè varen trastocar molt aquestes intervencions que es varen fer a la casa. Hem de tenir en compte que el pare Benet Badell, quan va dimitir l'any 1892, ell compta que en aquell moment varen dur a terme una gran reforma en aquesta casa, els seus pares. El pare Benet Badell mantenia correspondència amb don Miquel Ramis, en els moments en què se compra aquesta casa per restaurar-se, entorn a l'any 30, 31, i li va contant tot el que ell recorda de com estava la casa abans d'aquesta reforma de quan ell havia dit la primera missa l'any 1892. Això ja és un fet a tenir en compte, per entendre aquests, diríem, el voler recuperar la casa del segle XVIII, tenint en compte que a final del segle XIX, per allò que dèiem, hauria estat bastant intervinguda. Ara bé, no sabrem mai exactament com estava abans del 31, al manco del moment no tenim testimonis, diríem, gràfics, però el que és cert és que també tant don Miquel Ramis, arquitecte Guillem Fortesa, etcètera, que van estar implicats un poc en el que és aquesta restauració del 31, segurament se varen deixar dur també per altra informació que poguessin recopilar, d'altres testimonis, a part de Fra Benet, i també inclús per algunes, diríem, troballes a nivell arqueològic, a nivell arquitectònic, que poguessin sorgir quan se va fer la reforma en el moment de les obres, o inclús que ja sabessin abans, que poguessin, diríem, testimoniar, que poguessin donar a entendre com hauria estat la casa abans d'aquesta reforma de 1892, i per altra banda també el que és cert és que segurament tots aquells que intervengueren amb aquestes obres del 31 i 32, coneixien molt bé l'arquitectura popular mallorquina, com eren les cases tradicionals mallorquines, com eren, sobretot, supòs, ells interessats en ser del segle XVIII, mirant cases dels voltants, que poguessin ser d'aquest temps del pare Serra, i segurament això també va ajudar a poder, diríem, incorporar coses que poguessin pensar la casa tenia del segle XVIII. De totes maneres, el testimoni d'Isabel Martorell Nicolau, l'única filla que queda de la família Martorell Nicolau, actualment viva, i que va néixer l'any 1922 en aquesta casa, que hi va viure fins l'any 31 en què els ho varen fer vendre, és un testimoni crucial, determinant, per poder conèixer aquest abast de la reforma que va tenir lloc l'any 31
i podrà veure molt bé com era la casa abans de 1931 i, a més, ens ajuda realment a veure com, inclús de manera sorprenent, se varen fer moltes, moltes modificacions. Bé, Mabel, vols començar? El vostre nom quin és, sense...? Belmer Torell Nicolau. I quin any vareu néixer? L'any 22. I vos, mem, tenc entès, vareu néixer en aquesta casa? Mana. Vos vareu néixer en aquesta casa? Sí. Allà hi havia un quarto. En aquest, aquí darrere, a la segona govern, hi havia un quarto. Sí. I aquesta casa de qui era? Aquesta casa era de son pare, del capellà, del pare Benet. I el pare Benet, què és que li deien? Benet Vedell. Però del primer nom no me recorda. Però del segon, del frare, aquest, el pare Benet. I del pare Benet com va anar a parar a la vostra família? El pare Benet se va fer capellà, se va fer que era capellà. I llavors, com va cantar, que tenia angines, i la pistola li va dir al rector que l'havia de cantar, i ell va dir que no, per mèrit de les angines que tenia. I no va cantar. I de càstig li va donar a Deà. I a Deà hi va estar 4 anys. I dels 4 anys va dir, jo què he fet? No he fet mal a ningú. I de Deà se va fer frare trapense. Què era, que se'n va anar per Itàlia o se'n va anar fora? Jo tenc ànsia que no se n'anàs a Alemanya, perquè aquest frare va escriure molt a ma mare, per mèrit de don Miquel Ramis. Mm-hmm. Aquest frare s'entenia en don Miquel Ramis. I llavors posava bitllets per ma mare, i qualque retrato per ma mare. Però canviant mort ma mare, canviant de casa i tot això, tot s'ha perdut. Però hi havia un quadre, com entrava dins que nostra, del pare Benet, quan se va fer capellà, amb tots els capellans que també els ordenaren. Va ser son pare d'aquest frare el que ho va deixar a la vostra mare, sí. Sí, la casa, la terra i tot, tot li va deixar. I la casa talment com se t'encontrava. I va ser quan la vostra mare va venir a viure aquí. I llavors me'l van fer vendre la casa, forçat. I vos quants anys teníeu quan me'l van fer vendre la casa? 13. 13 anys? Sí. I me recorda bé de tot. I la casa, de quan me'l van fer vendre, ha canviat molt? Aquí no. Aquí, tot d'una, van fer la casa d'aquesta manera. Enviat del pare Benet, sí. Tot així com estava la casa, com ell va, perquè quan va ser capellà, sí. La van fer nova. Sí. Però ell va enviar tots els plànols i tot, d'així com estava, antes de fer l'obra. Vale. I així com vos hi vareu viure, com estava quan vos hi vareu viure, ara aquí davant, tot estava... Aquí davant estava descobert tot. Aquí hi havia un rellotge. Aquí, un portal... que anaven dins el celler, perquè hi posàvem margrà i tot, perquè era més pràctic. I l'escala aquesta que pujàvem ara dalt, aquesta escala era o no? Aquesta escala no. Aquesta escala estava a l'aigua verda darrere. A l'aigua verda darrere hi havia l'escala? Sí. Que vol dir que també hi havia un quarto? Sí, més tard vol dir, o t'ho he de dir ara. No importa, no, massa bé. Mira, i aquest empedrat? Jo he sentit contar que se va posar quan van arreglar la casa. No era. Un temps no era. No. Estava enrajolat d'aquestes rajoles antigues, com a color... De test. Sí. Estava enrajolat la casa. Estava molt bé estava la casa. I varen llevar-se enrajolat. Sí, i ho feren així. I aquestes vigues? No, aquí hi havia tolons. Hi havia tolons. Tolons de nord. I també els llevaren? Sí. Era més alta la casa, un poc? Sí, era més alta. I el portal era quadrat. I el varen fer redó? El varen fer redó, perquè varen fer així com varen volar. Val. I l'arc ja era aquest arc aquí enmig?
No, l'arc era quadrat. També era quadrat, l'arc? Sí. Ja veig. I aquí davant no hi havia cap quarto? No, estava descobert, sí. Sí. Ara aquí hi ha un escolor. Sí. Això és totalment. Ben igual. Ara. Aquí dalt està igual com estava un pes. Sí. Ja hi havia aquest quarto. Això, quan hi havia el pare Benet, ja era. I aquí va néixer el pare Serra. Que a vos ja vos ho deien de petita, que aquí havia nascut el pare Serra, ja ho sentíeu a dir? Sí, ja ho sentia a dir, perquè mon pare va ja a la portassa. I mon pare volia llevar això i la portassa. Que fer la més alta. Sí, per tenir-ho millor, com que en aquell temps eren conredors. I mon mare, de cap manera, que no el tocaràs per res. I mon pare li deia, perquè això era del pare Serra. Massa, van tenir un raig de discutides fortes, perquè me recorda bé. I doncs ja estava igual, aquests tolons... Ben igual, els tolons igual. Una caixa aquí que hi havia, aquí al llit, que ja eren dos germans. Que ja eren germans vostres, aquí? Sí. I els vostres pares tenien el dormitori a baix? Els pares, sí, a baix, ja t'ho diré. I qui era a Petres, l'intermediari, o que això era? No, jo no ho sé, perquè jo encara era jove. Ah, pensava que havíeu comentat qualque vegada que hi havia un de Metge Oliver. Sí, el Metge Oliver també se'n cuidava. Perquè volta fer seu el canvi de propietat, que diguem. I d'aquí on van anar a viure? On van anar a viure? Aquí on està en Gabriel Martorell, sí. Que on estava, aquí en altres vivim. I primer van llogar la casa, però llavors es va vendre i ma mare va dir, em surt el bé d'aquí per en comprar allà. I van comprar allà. Sí. Però la mos feren vendre forçat. Aquesta casa la van vendre forçat? Sí. I no recordava que m'ho donava, no va dir? No, això no. Però la mos van fer veure a la força. Sí, ja ho veig. I ma mare, tan bé com estic, aquí en el barracà li agradava molt. I del Miquel Ramis ja era d'aquell temps? Sí, del Miquel Ramis ja era. Perquè diuen que era ell el que va descobrir que aquesta casa era allà on havia viscut el pare Serra. No ho crec. D'ell no n'he sentit parlar, només que enviava un bitlletet i una foto a ma mare, el capellà. Aquest capellà Benet. Sí. Aquest ja sabia que aquí havia viscut el pare Serra. Sí. Ell ho sabia. Aposta d'ell, saben els planos. Va ser ell el que, quan vos, la vostra família, vos van obligar a deixar aquesta casa per fer-li la reforma, la varen poder deixar com estava antes de les obres que havia fet el capellà Benet. Antes, sí, exacte, sí. Vale, que el que volien era deixar-lo un poc com devia estar entendre el pare Serra o entendre de... Sí, de més enrere, perquè si no... És que donava les ordres a don Miquel Ramis, que l'enviava notes... Sí, va enviar tots els planos, ell. De com estava antes. Sí. Vale. Per mèrit del pare Benet aquest, saben així com estava. I aquí dalt ja era la sala vea. Aquí dalt. Sí, però... La baixaren. La casa era més alta. Sí. I la varen baixar. I aquestes finestres què? Aquestes dues finestres ja eren iguales. A què? Aquestes dues finestres. La finestra d'allà no me recorda. Però aquesta ben igual. Aquí ben igual. Aquí no ho tocaren gens. Ni una mica. Mas ell hi hagués bregues. No, a mo mare. Les mateixes portes. Sí. I el trispal també us remereix? Igual. El trispal... No, ben igual, sí. Sí. Aquí era un poc més alt. I aquí hi havia tot l'on de nord.
Eren tolons, no era canyissada? No. Devien no. ser bovedilles. Eren tolons. Mon pare va ser temps a comprar-ne 7, encara me recorda. Ah, que el vostre pare li interessava, havia dit que li diguessin, quan sí, tot... sí, quan se van de sa casa, mon pare va dir, en el metge Oliver, diu, res que se vengui d'aquesta casa, jo som el comprador. I van dir, bé. I el metge Oliver també se'n cuidava, però no li van dir res. I el bloc en Perico Maño li va dir, diu, va topar amb un pare, diu, Biel, què és que ha comprat de que teva? Diu, jo, diu, no m'han dit res. Diu, no, ja està mig esbocada. Diu, què vol dir? Diu, sí, diu el metge Oliver, diu, ja el faré de veure en el metge Oliver. I mon pare va fer la broma perquè no li hagués fet res. Diu, però d'on que els sé un poc? Va estar 2 mesos sense sortir. I ara nosaltres, com que aquesta escala que hem pujat, no era. No. I com entràveu dins aquest quarto, que hi veníeu, de per damunt la sala? Sí, per damunt la sala, sí. I hi devia haver qualque porta? Com que l'escala estava en el mateix nivell. A darrere. Sí. Estava en el mateix nivell. I allà hi devia haver un portal a la paret del mig, sí. De l'aigua de darrere, per poder venir aquí. Per poder venir aquí, perquè, sí. Perquè no m'ha tancat de portal. Aquí estava tancat. Sí, exacte. L'escala no era. Sí. I això, aquí... Aquí hi havia un portal, si no que t'ho dius, sí. Perquè si no, de l'aigua de darrere, havien de poder passar cap aquí davant. Sí. I també tenia rambador, l'escala, de l'aigua de darrere. Un rambador de fusta. També. La portassa estava talment com ara. Sí, ben igual, de vegades sí, passava per aquí antes de tenir l'accident. M'aturava, mirareu. Però troc que han fet una mala cosa de la portassa. Per què? Perquè no se han posat trastets, m'entens? I jo troc que no, l'havien de posar talment com estava. I vosaltres per què l'empleàveu? No, per res. No teníeu carro? Sí. Paràveu el carro? No, per mi no hi passava el carro. Vist i no en teníeu, vosaltres? Sí, aquí baix en tenien dues. I on era la païssa? Cap aquí darrere? Sí. No, aquí darrere hi havia la cuina. Aquí on era la païssa hi havia la cuina? Sí, com que tenia 3 aigua vessos. Ah, la cara tenia 3 aigua vessos? Sí. Ah, i n'han llevat un. En van llevar un. Sí. Ja ho veig. I d'ahí, vosaltres teníeu la cuina aquí i la païssa devia estar en el tercer govès, que d'any? No, llavors, davant d'aquesta, hi havia l'escala per pujar, sí. M'entens? I pujaven 3 escalons i hi havia un quarto que ja és un pare d'escapellar. Aquí era el segon govès? No. En el segon aigua verd hi havia l'escala. Ah, no hi havia res més, i doncs? No hi havia res més, i l'altra banda, la cuina. La cuina. I el quarto ja estava en el tercer aigua verd? En el tercer aigua verd. I la païssa també? I la païssa també. La païssa estava a la dreta. I en el segon aigua verd hi havia l'escala que anava per amunt. I pujaven 3 escalons, i hi havia el portal que entrava dins el quarto, que va morir son pare d'escapellar. Exacte. I aquest sostre per la paia que hi ha damunt la païssa ja era? No. Això era sala. Això era sala? Sí. Que hi havia taulons, tot això estava tapat. Ara si miram, veiem la canyissada. No, hi havia taulons. Hi havia taulons? Sí. Tot era sala, però quarto per dormir no n'hi havia cap a dalt. No hi havia pels quartos. Tot era sala, ja ho veig, ja. I també hi devien tenir, i la paia on la parlàveu per la pista? A l'aigua vell de darrere. A l'aigua vell de darrere, la teníeu. Els graners vol dir que n'hi havia aquí dalt. Sí, aquí dalt hi havia graners, sí. Que eren d'aquests que fan com a corralets.
Com? D'aquest que fan com un correlat. Sí, sí, sí. Per separar... Sí, per separar el gra, sí. Exacte, del blat... O... Sí, sí. Aquí què hi havia? Aquí hi havia l'escala. D'aquí a aquí hi havia l'escala a la paret. Qui pegava a la sala. I d'aquesta cuina que ara aquí no hi havia res d'això? No, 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 no. L'hem fet així com va dir el capellà. Aquí hi havia el portal de la cuina. I enfrente hi havia la ximenea. Ah, sí, aquí se vol. Aquesta mitjanada ja hi devia ser. A mana? Aquesta mitjanada ja era. Aquesta paret. Devia ser no sé si les bucaren tot, perquè hi havia un portal, aquí dalt era sala, i aquí hi havia un portal, i enfrente hi havia la ximenea. No tenia cap finestró a la cuina? Que no, cap... no. Bé, sí, hi havia un tercer aigua bé, és que també... I aquí també estaven rajolats per aquí, a casa. Sí, sí, per tot. Sabeu que si mateix hi havien fet feina, ara que a casa perquè l'enrajolassin per, això? Sí, veig, hi van fer feina, la baixaren i tot. Aquest sí, quadrat era, quadrat, quadrat. Saps que era quadrat? Sí. Hi havia l'escala, començant de l'escala. Sí. I com que l'escala necessita el millor que he pues, tot això, entens? I llavors feia tres escalons. I llavors a l'endret de replar, dels tres escalons, hi havia l'escala que partia aquí, i llavors hi havia un portal que anava en el quart o de... En el quart de son pare del capellà. Hi ha de replar. Doncs, i aquí hi havia el quart del capellà. Així, clar. Quadrat, així. I llavors, entre dins la paret, hi tenia com una paradora per posar els seus llibres del capellà i per posar-hi tot. Aquest font i tot això no era? No, no, no era, no era tot això. Tot això I no. Aquí hi havia una paret? Sí, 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 sí. I aquest portal que som ara, aquest sí que ja era, per sortir del corral. Sí, aquest sí. I aquí hem fotut tot això, i no era. Tot això no era. Aquí hi havia el quart d'aquí, aquí, des cap allà. I entraven per replar de l'escala. I una bona finestra que mirava aquí en el corral. I llavors, com entràvem a dins el quart, a la banda dreta, hi tenia... I tenia la seva llibreria. Sí, sí, sí. Un poc ficada dins la paret. Aquí hi havia la cisterna. Aquí. On estava la cisterna? Aquí hi havia la cisterna. I ja veus. En vez de haver-la deixada... I la van tapar? Sí, veus, tot. I jo crec que del celler té pit de ser per detrás tot també. I on tenies coll? Aferrat a la paret? A què? El coll de la cisterna? Sí, sí, aferrat a la paret. I què era, d'aquestes que tenen un ferro en la corriola o tenia una capelleta? La cisterna? No, amb un ferro, sí. I està aferrat a la paret, sí, el ferro? Sí, sí. I aquí hi teníem un porxo, quasi que ara arribàvem en aquell arbre. Mm. I teníem una ximenea i teníem... I llavors el capellà va dir... perquè això pega en el barracà baix, sí. Fins a l'enfront. Va dir que deixéssim un puesto per els ermitans, perquè tinguessin una posada aquí a l'enfront, que féssim una deixona. Però llavors els ermitans va dir no, no importa, no importa. I ja no se va fer aquesta mica de posada? No, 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 no se va fer res. No hi venien aquí els ermitans? Mana? No venien aquí els ermitans, i doi? No, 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 no. Llavors el pare Benet va dir que no importava, i el capellà i el ermitant va dir no, no, no importa. I aquest portal que dona el barracà baix, del corral allà a l'enfront, ja era el portal? Sí, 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 sí. Ma mare li deia... fer la portassa a l'enfront. Ah, no, però no era que la portassa allà. No, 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 no. I la soll de porcs, aquí on era aquesta solleta, ja era? Sí, aquí tenien soll de porcs. I a la banda d'aquí, oh, que ve somiat de vegades. Hi teníem un corral de gallines bastant grandet.
Res, no per que nostra, com jo estava. Ha canviat molt. I aquest segon aigua ves, també era com el primer, que era més alt, o que no era tan alt, aquesta paret, ara d'aquí. No, aquesta paret estava tapada. Estava tapada, també. Però no, no, no el baixaren, així com els primers... No ho sé si l'han baixat, no ho sé, no vull dir. I una bona ximenea que hi havia. I per fer bugada, on fèieu la bugada, també? També, sí, hi havia un cos, sí. Les bèsties entraven per davant? Sí. Mem, això que dèiem del porxo del forn, aquest porxo hi havia un forn de dins? Sí, sí, sí. Un forn sí, de pa sí. I l'empleàveu? Sí, sí, qualque pit, sí. No l'empleàvem sempre, no però moltes vegades sí. I estava dins del porxo? Unes piques de rentar, que hi havia una bona ximenea. Com feia bon dia, estàvem tot el dia. Va estar 24 mesos, dos anys, fent les feines a dins del llit. Sempre, sempre. I venien capellans de Petra, que estaven a... I venien a veure son pare del pare Benet, per veure si estava ben tractat o no. I aposta, el capellà va saber que estava tan ben tractat i tot això, ho va deixar tot a ma mare, tot, terra i tot. I encara tenc el matalàs, que ja és un pare de capellà. Que no estava gens tocat de res, de res, de res, de res, de res. Perquè en aquell temps no hi havia els adelantos que era. Però ma mare era una dona molt neta. I el que deien els capellans, el manau molt net, molt net. Diu, cada dia el rem ben net. I mai res m'ha travessat en aquest matalàs. Ma mare no s'hagués casat amb ell, però ma mare, com que eren tan pobres a casa seva, i ma mare ja estava cansada d'anar a muntanya i d'anar a jornal i sempre pel món a fer feina. Diu, i així vaig sortir de la feina. La vostra mare se va casar amb... Amb son pare del pare Benet. I li guanyava de molts anys, son pare, que feia. De 40 anys. Però ho va fer per això. Aquests mobles que ara per aquí a dins cal pare Serra. Aquest sí, això li han posat. Això li, pastera, tot, aquestes... Sí, tot això li han posat. Aquí hi havia la cuina. Aquí hi havia la cuina. I també devia ser de taulons. Mana? Devia ser de taulons. Sí, sí, sí. Aquestes vigues no hi devien ser, tot això? No, tot això no era res de tot això, no, de lo que teníem. No era res. Res. No, mo mal li va saber molt de greu. Ai, se cuina, tenia un robot. Ara m'he fixat amb un detall. Mare. Ara veig tota la mascara de la ximenea. Sí. A on? Aquí dalt, en Joan Laborant. A on, que dic veure? Tota marcada. Ara veig tota la ximenea marcada. Mira, mira per on que m'he anat a fixar. Veniu, si veniu aquí ho veureu. A on? Veig la sutja ferrada a la paret. A on, que no dic mentides. No, no, ja ho veig. Sí, no, no. Veig la sutja. No, me recorda bé. La veu, Joan? No, l'àngul de renovar. Finestres per aquí no n'hi havia cap, que donaves cap per escolar. No, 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 aquí eren tolons. I finestres que donessin cap a de fora, per aquí no n'hi havia cap. De, no, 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 no. No, la cuina no en tenia de finestra. Perquè eren tres aigovessos que hi havia. I aquest empedrat, això, quan sortien a l'escorrala, era? Que... No, ho tenien com a ciment. No, això ho van emporrar ells. Ho emporraven ells. Sí. Ni és a dir que no hi havia res. I d'aquí se feia... Me recorda que tenien dos endiots. Eh? I jo, quan venia d'escola, tenia gana d'anar al vàter i mo mare no era i només mirava on era perquè tenia por dels endiots. I s'excusat que era allà darrere? Sí. Que estava s'excusat? A darrere se soll? Sí, era aquest darrere de sol.
A darrere aquest Porxo que dèieu que hi havia sí, una cogalla. Sí, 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 sí. Quan acabava el Porxo hi havia s'escurat. I hi havia la bassa, i doi, sí. Ha canviat molt. No, hi havia una bona caseta, per aquell temps. Sí. Hi havia una bona casa, un bon corral. I doncs ja ho veus, el mes que ve, dia 22, n'he de fer 93. Ai, ai. Vos aguantau bé? No, una bona ferida me foteren. Joan, ara dèiem que aquest portal del corral era sí. Més gran, aquest portal. Sí, però hi havia un portal més alt. I les portes eren unes que les barbàveu del que vostre, també? Sí, sí. I de quan tomaren tot el que era, de quan estava a l'altre, només volvàveu d'un parell de taulons i respost. I aquestes portes? Set taulons. Mon pare els va comprar, però. I les portes aquestes també les volvàveu a poder. Sí. I aquí on eren les... Però les portes ja eren bés. Ja eren bés. I aquí on hi havia el que deies el portal que davallaven a l'escala del celler? Sí. També estava aquest portal també estava tapat amb una porta? Amb una porta, sí, però quan havien d'entrar... Alçaven la porta. Aquestes portes? No, les portes, tot això van canviar. Tot ho van canviar, tot. Però aquest finestronet que ve de dins la cuina tampoc era? Mana? Aquest finestró que no, això no era, no era. No era tot això. Tot ho van canviar, ja ho veus. La sala i tot. Han canviat el cispal i tot. Ja ho veu que han posat. Jo la primera vegada que el vaig veure la llàgrima en caure. Perquè trobava, perquè ara tot això, bé, no vull dir res. Valia més, veu les vigues que hi ha. Les vigues són les mateixes que hi havia? Sí, no ho sé si són les mateixes, no ho sé. Aquí hi ha com un forat, que hi havia un cub, aquí hi ha un forat dins que s'hi portava. Sí, el cub que hi ha, el que jo t'ho dic, el celler. El celler. Però aquí, el celler entraven per dins la casa i aquí devia ser allà on feien hervir un temps. Pot ser, pot ser. Però vosaltres no n'hi heu fet mai, devia. No, nosaltres no. Mon pare de vegades hi posava gra. Però no, sí, dins el celler. Però no hi havia gent d'humitat. Perquè quan feia aquella calor, tot de vegada davallava per estar més fresca. Això havien de demostrat com una portassa bé. O jo ho trobo així. Sí. Perquè ningú... Ningú ho havia vist el celler. Ningú ho havia parlat. No. I com va venir aquell senyor d'Amèrica, aquell, no sé què li diuen, me vaig posar darrere la porta, vaig fer així un seu gato, i va fer un renou, i allà de sa va fer l'altre. Diu, i ara què és això? Dic, aquí hi havia un celler. Diu, tenen pit d'un plit de trastos. Diu, no me'n fill. Però és guapo ara aquest carrer. Sí. I d'ai el portal també aquí està canviat. Mana. Aquest portal no, que aquí deu ser el mateix. No, el portal és el mateix. De baix és igual. D'aquí ben igual. I aquest és el que han canviat. A què? El portal. Aquest redó. Sí, allà era quadrat. La placa no hi devia ser? Quant estem que vosaltres viviu, aquesta placa? No, la placa no, no hi havia res, no havíem fet res. És curiós, aquestes rebranques plenes de forats, això que eren del lloc de les baldufes. A què? Aquests forats de les rebranques. Ah. Que estan plens de forats, no eren del lloc que jugaven amb baldufes, diuen. I per posar la punta...
de la baldufa forta, pegaven cops. Això te pareix que ho han fet? No, això és pintura, ja hi havia, això no ho sé. Ah. Era quadrat, el portal. D'això no me'n recordo. Que el portal era quadrat, sí. Res. Perquè el temps hi havia bona casa. Una vegada hava escoltat i hava vist el testimoni que ens ofereix Isabel Martorell, veiem realment que les obres que es varen fer a l'any 31, al principi del 32, del segle XX, varen realment modificar molt com estava la casa fins en aquell moment. És difícil saber realment si com a resultat d'aquestes obres se va poder tornar a lo que devia ser ja no l'estat original, que evidentment una casa que com a mínim deu ser del segle XVI o de més enrere, és difícil saber quin pogués ser l'estat original, sinó tan sols si realment se va poder tornar a lo que era l'estat que tenia en el segle XVIII, entens, en què hi va viure el pare Serra i la seva família. Evidentment, una casa que se pot remuntar des del segle XVI o inclús més enrere, amb els pares de segles, com passa sovint, és lògic que hagi sofert bastantes reformes i modificacions. Bé, el que veiem és que aquesta casa, a final del segle XIX i principi del XX, era una casa més alta, que la reforma del 31 se va baixar. Era una casa que tenia un tercer aigües al manco, dues ales que tancaven el corral, que feien com un corral en forma d'U, a partir de lo que és actualment el portal del corral, a prop del qual hi havia la cisterna ja a dins d'aquest corral. Aquests elements d'aquest tercer aigües eren, si entram des del carrer, del portal principal de la casa, a l'esquerra mos queia un dormitori principal de la casa, que se va eliminar, i a la dreta, en aquest tercer govern, tindríem el que era la part de païsses, el sostre, porxo de la bugaderia, porxo del forn, etc., que també se va eliminar per complet. També se va eliminar la cisterna, i llavors, a nivell de lo que és actualment l'interior de la casa, canvis molt importants en la distribució. El que era el segon aigües, aquí on hi havia la cuina, s'hi va posar l'estable. Aquí on hi havia la part de l'escala del segon aigües, se va llevar tota aquesta escala i s'hi va posar el que és la cuina actual i un petit dormitori que hi ha. L'escala, en canvi, se va posar el primer aigües, on no hi havia. I llavors també un altre canvi molt important de l'espai que tenia la casa, que se va modificar, el celler. El celler que queda davall el primer aigües de la casa, en el portal que tenia des d'aquest primer aigües. Aquest celler va ser condemnat al seu portal, avui en dia no és visible. En canvi, a dins la portassa que tenim a Cal Pare Serra, sí que queda el cub. Aquest cub que estava connectat de manera soterrada amb el celler, aquest cub sí que queda ben visible des de dins la portassa, però en canvi no queda visible el celler. No sabem en quin criteri, no sembla molt lògic, que s'intervengués condemnant el celler, en canvi no se condemnés el cub, perquè són dues coses que van, evidentment, lligades en la seva existència. No sabem a quan se remunten aquest celler i cub, però el que és cert és que un anava vinculat amb l'altre. Per tant, la lògica era o l'ho deixat tots dos o l'ho llevat tots dos. Per altra banda, també se varen, com hem pogut sentir, modificar molt dels elements arquitectònics. És a dir, per exemple, el portal de la casa se va posar redó, possiblement segles enrere hauria estat, perquè a finals de 9 i 20 sembla que era un portal recte. També se va posar l'arc que separa d'Oraigovesos, que aquest arc no era, també era recte. I, per altra banda, se varen modificar aspectes tan representatius dins la construcció de la casa com són els taulons, els llenyams se varen llevar i se varen posar vigues, un part, diríem, seguint el criteri de que les vigues de poll fins al segle XIX eren l'element per excel·lència dins d'aquest tipus de casa utilitzat per aguantar els ostres, i llavors també se varen canviar els paviments. Els paviments eren de rajola de test i se va posar un paviment de trispol amb aquest característic empedrat que travessa la casa des del portal del carrer fins a lo que és el portal del corral,
perquè poguessin passar les vistes. Amb aquestes obres que se van dur a terme entre l'any 31 o al principi del 32, sembla que una de les zones de la casa que no s'hauria vist afectada, perquè se suposava ja estava com devia estar, entendre el pare Serra com a mínim, a la part aquí on hi ha la cova, el que és el dormitori de la planta alta, que queda damunt la portassa.